jo em dedico a fer teatre, espectacles. Em vaig formar com a actor i vaig començar com a actor dins el món professional, però ja quan estava estudiant amb l'Armand Millén vam muntar una companyia que es deia La Limón i ja fotíem els nostres espectacles, escrivíem els nostres textos, etc. Llavors, a partir d'allà, diguéssim que van anar dues carreres paral·leles durant un temps, que era la meva com a actor, que per una estranya configuració dels astres m'agafaven per fer produccions així molt clàssiques, de tall molt clàssic, tragèdies, Lorques, Hamlets, etc. Allò ho feia, m'anava bé, em divertia, guanyava calés, però m'ho gastava tot en fer els meus espectacles i les meves locures. I a poc aquests camins s'han anat, el camí com a actor, diguéssim, que s'ha anat empobrint, cada cop treballo menys, cada cop em truquen menys, perquè cada cop estic més ocupat amb les meves històries. Per mi el més interessant és el fet comunicatiu. Hi ha una persona davant teu que té una cosa, se pressuposa que tens una cosa a dir i l'has de dir de la manera més efectiva, més directa, més immediata. Por ejemplo, hay una que está en boca de todo el mundo, está muy de moda, que dice primero tienes que estar bien contigo mismo para estar bien con los demás, lo cual es una chorrada descomunal. Pero es una frase. En el meu cas, jo no començo a pensar en un espectacle fins que no tinc alguna cosa a dir. Quan jo tinc ganes d'explicar una cosa, quan tinc una idea que realment em cou a dins, llavors és quan començo a plantejar el fer un espectacle. El segon pas seria quina forma li dono. I amb el temps, aquesta forma cada cop més està agafant un cos, són fórmules que sempre em permeten jugar amb la realitat i la ficció. És a dir, amb qui és Ernesto Collado i quin és el personatge, etc. ¿Qué me importan a mí, por ejemplo, los marroquíes pobres que mueren cruzando el estrecho intentando? Es que no me importan, es que no los conozco. No sé cómo se llaman, no sé qué voz tienen. ¿Nunca han venido a casa a hacerme una visita o a hacerme un té a la menta? Jamás me han escrito una carta, jamás. Es que no me importa una mierda. Aquest punt de realitat, de la hora, jo estoy aquí hablando con vosotros, en el teatre es barreja amb la convenció de tot és mentida. Llavors, com conduir això i com vehicular-ho últimament m'obsessiona bastant. I els últims dos espectacles i el tercer que estic ara mateix començant a parir, bàsicament tracten sobre això. Entre el baile, el fumo, me empieza a sentar fatal. O sea, estoy cada día peor. Y entonces, claro, me ha cogido tal subidón que digo, ahora me va a dar el bajón. Sempre la meva intenció és que durant l'espectacle la gent no pensi gaire i que, diguéssim, que la reflexió sea a posteriori. Diguéssim que és un teatre més d'efectes secundaris que no pas d'allò, hòstia, què coño me quiere decir, no? Ahora un poco digo, coño, Collado, tío, no puedes seguir así. O sea, este optimismo te va a matar. Cèl·lula Sant Mori és un centre de creació que va sortir bàsicament de la necessitat de dues companyies, de Doctor Alonso, dirigida pel Tomàs Aragà i la Sofia Asencio, i jo mateix, que compartíem estudi de treball aquí a l'Alt Empordà, principalment, o sigui, els primers anys, a Sant Mori. Llavors, fruit d'aquesta, diguéssim, col·laboració forçada, en el sentit que tots dos compartíem un espai, etc., vam començar a tenir la sensació que allò s'havia de poder obrir a altra gent i altres creadors. Llavors vam inventar aquest festival, que en principi no era tant un festival com una trobada, que vam dir MAPA, perquè les sigles eren Maig, Art, Paisatge i Acció, i la idea era que es trobessin creadors de tots els àmbits en un espai obert, o sigui, dins del paisatge, dins d'un àmbit totalment rural, per tant,
Això demanava peces totalment low-tech, sense gairebé res, i era d'alguna manera una proposta de portar l'artista al punto zero. És allò, ara estàs tu aquí sol, sense col·laboradors, sense el teu ordinador, sense etc. Què fas? Tens el paisatge, la llum, tens un públic que passarà, etc. És un festival site específic gairebé únic a la península, perquè és un festival on totes les produccions neixen i moren dins del festival. Per l'artista és una experiència i per la gent del poble i pel públic que ve el dia del festival també ho és. O sigui, realment està constituint un punt de diàleg o de trobada, no sé ben bé com dir-ho, entre allò més contemporani, la creació contemporània, i el més popular. I bueno, estem contents perquè aquest era el nostre objectiu. El nostre objectiu era d'alguna manera treure la creació contemporània de la seva vitrina de cristall i parets blanques del MoMA i del CCCB, etc. I ensenyar-ho, mostrar-ho en un marc molt més popular, molt més fàcil, molt més accessible.